Per tancar el programa d'avui, fem una visita a l'Institut Les Aimerigues de Terrassa. Aquest centre de secundària és de recent creació, el que va suposar una bona oportunitat perquè els professors que ho havien de tirar endavant creessin un projecte educatiu propi. El projecte que tenim nosaltres aquí, que fa 4 anys que el vam engegar, va ser una oportunitat per un equip de professorat que ja ens coneixíem de feia temps, de canviar una mica o molt l'estructura organitzativa del centre educatiu d'una manera que ens semblava que valia la pena que fos seguint una línia més competencial, sobretot tenint o fent alguns canvis importants de tenir l'alumne com a centre d'aprenentatge i el professorat ens considerem més com un guia que no com una persona que sap la veritat. Llavors el que vam començar és a trencar esquemes dels que hem estat vivint durant molts anys, portem molts anys fent classe, alguns dels que estem aquí, i llavors ens semblava que era un moment idoni per trencar-ho. A les Aimerigues vam començar de zero, no teníem res. Vam començar això, amb una proposta que li vam fer a l'Elisabet per un institut. A partir d'aquí ella va buscar un nucli base de persones amb les que voluntàriament volguessin iniciar un projecte nou. Sharing your knowledge, talking and speaking with you, and using the dossier, you write 5 sentences about your flashcards. Una de les característiques que defineixen a les Aimerigues és el treball curricular per àmbits, deixant de banda l'estructura clàssica dels instituts. Per tant, a les classes, els alumnes es troben amb matèries com el C-English, on s'estudia ciència i llengua anglesa, el Tecnomat, amb la combinació de tecnologia i matemàtiques, o l'àmbit lingüístic, on català i castellà comparteixen programa. Com és la fotografia? Hem trencat l'assignatura, hem trencat aquesta idea d'una àrea. Això a primària ja hi ha una cultura, ja es fa, i a secundària encara estem amb la idea d'una àrea, un departament. Deixar la parcel·lació clàssica de matèries i intentar treballar les matèries antigues amb el que nosaltres en diem àmbit. Per exemple, doncs ara començarem d'aquí una setmana o així a les classes normals a treballar els nombres enters, a les classes amb el grup gran, val? Treballar els nombres enters, però no els treballarem de la manera habitual, sinó que els treballarem a través de l'electricitat. Apliques els aprenentatges que tu prens a una cosa que ells la poden palpar. Entens? És a dir, jo faig ciències, sí? Estudio anglès. Resulta que a mi l'aprenentatge d'una llengua em serveix no només per dir hola, què tal i com estic, sinó que aquest hola, què tal, ho puc fer doncs, amb una matèria en concret. Aprenen les estructures de comunicació, però a més les apliquen en un àmbit d'aprenentatge. La qual cosa és molt més ric, és molt més enriquit. Aquesta desaparició dels departaments en favor dels àmbits ha provocat que el paper del professorat s'hagi modificat. La coordinació entre l'equip docent és cabdal pel bon funcionament del projecte i per aportar els aprenentatges principals. A més, els materials de cada classe els han de crear els mateixos professors de forma conjunta i adaptant-los a la realitat de la classe. Ells van fer una reflexió amb totes aquestes preguntes totes que van sortint per aquí. En principi, quan arribes aquí, és una cosa que t'espanta, perquè, clar, en el meu cas, jo soc matemàtica i, clar, de cop i volta doncs, t'has de posar a fer tecnologia. Clar, tema electricitat, doncs no és precisament una cosa que jo hagi estudiat ni que precisament se'm tingui per què donar bé, però el que t'implica és que tu abans t'ho has d'estudiar, ho has d'aprendre. El primer que hem de fer és estar molt ben coordinats els professors de ciències i els de llengua. Val? I el que et deia abans, establir objectius, establir la manera d'avaluar, establir la metodologia, tot això ha de ser compartit, perquè clar, han d'aprendre les dues coses alhora, l'anglès i les ciències. Estàs creant un material nou, és a dir, és com si estiguessis tu fent tot un llibre de text, no? Per tant, el professorat està fent un llibre de text nou, diguis tu, no? Buscant allò, buscant, a més, si es vol que hi hagi pràctiques, no? Que siguin com molt visual, que hi hagi moltes pràctiques, però has de treballar molt, no? Treballem cooperativament, elaborem tot el material que volem que els nostres alumnes tinguin a l'aula. Això ens permet atendre una diversitat
en l'aula d'una manera més individualitzada, perquè al fer nosaltres el material podem diferenciar les activitats o podem adaptar segons els ritmes d'aprenentatge dels alumnes. Un altre punt que caracteritza l'educació a l'Institut de les Aimerigues és el protagonisme que donen els docents als seus alumnes a l'hora d'avaluar els progressos dels seus aprenentatges. Pels professors, aquesta és la manera de situar l'alumne al centre de tot l'ensenyament. Es repercuteix amb la idea d'anar-los explicant i anar-los fent avinent que són ells els que han de controlar com progressen. És perquè l'alumne és el centre d'aprenentatge. O sigui, no és el professor, ni és ni... No? És ell. Ell és el seu univers, no? És l'eix fonamental. No? A partir d'aquí, si jo sé el que estic aprenent i com ho aprenc, imagina't què guanyem. Quan acabem una unitat didàctica o a començaments i mitjans de curs, fem el que en diem una autorregulació. Una autorregulació vol dir que cada alumne ha de reflexionar sobre el que ha après, com ho ha après, de què se sent orgullós del que ha fet durant tota la unitat didàctica, tot un trimestre, i que, sobretot, què és el que li sembla que pot millorar. Amb aquest projecte tan jove, els professors de les Aimerigues són conscients d'haver iniciat un camí diferent i lligat als bons resultats. Els propis alumnes són, finalment, qui amb la pròpia avaluació del projecte aposten per la seva continuïtat. Ells a cada any se'ls passa una petita enquesta i ells opten o diuen si prefereixen continuar amb aquest treball d'àmbit de Scienglish o preferirien fer-ho per separat. I sempre opten per continuar. Jo diria que és un projecte que vol ser molt competencial, que és arriscat, que és atrevit i que té encara un recorregut enorme pel davant i que creiem que és el futur. Creiem que és un camí a seguir, però sí que és veritat que caldrà veure els resultats que les Aimerigues obté del seu propi alumnat, la satisfacció del professorat, perquè és una despesa de temps, d'hores de preparació extraordinària, i la satisfacció de les famílies, però sobretot el resultat dels nostres alumnes. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.